s'ha d'establir aquest diàleg que, malauradament, per generació espontània no s'ha produït. I, per tant, aquí l'Ajuntament té un paper important perquè, d'alguna manera, pot ser qui ajudi amb la pròpia gent del municipi a, escolta, aquesta gent ens demana que seiem, ens vol explicar el seu projecte, ens vol explicar què vol fer, ens vol explicar qui és, no sempre és fàcil saber qui és, no? I nosaltres també li hem de traslladar les nostres inquietuds i a veure a quins compromisos arribem entre totes les parts. El decret llei anterior era un decret llei potser més positiu en quant al text que aquest, però l'impacte que ha generat el territori i la realitat és que s'han tramitat 0 projectes o que s'han construït 0 projectes, no? amb aquest decret llei, amb el qual si aquest decret llei potser no és tan bo com ens agradaria, però a canvi veiem que es tramiten els projectes, perquè ara l'últim mes s'han tramitat 26 projectes que sumen en cas solar 170 megawatts, doncs creiem que hi ha marge. Aquest decret llei amb voluntat política per treure endavant projectes pot ser bo. Aquest decret el que fa és posar més traves que altres tramitacions que d'altres autonomies i, a més, doncs, ens posa aquesta inseguretat jurídica i aquests efectes retractius, no? Per tant, ja veníem amb molt retard. Catalunya porta un retard històric amb la tramitació de projectes, anem a la cua de l'estat espanyol i això el que fa doncs, no és precisament accelerar, sinó que el que fa és entorpir el procés i frenar. D'alguna manera compliquem una mica la vida als projectistes, però és que no pots aterrar a casa d'un altre i dir m'agafo tots els terrenys i jo aquí monto la meva activitat i no us dic res, i més una activitat que és tan extensiva amb l'ocupació de territori. Hi ha d'haver una compensació territorial que ja estem disposats, i així ho hauria i ho contemple el decret, que pugui ser possible un espai que comenci a pensar com els territoris que necessiten llum, que necessiten energia, compensen territorialment els que la produeixen. És un debat que hem de ser prou grans per a fer-lo en un país que tots sabem que el vent surt de més llocs que no en d'altres. O s'aconsegueix aquest consens o tindrem una crisi, en aquest cas, un conflicte social. Tot just comencem, és a dir, no hem fet res durant 30 anys per combatre el canvi climàtic, no ho farem en 2 dies, per molta pressa que tinguem. I ho hem d'intentar fer el màxim de bé possible i entenent-nos tots.